No els veu. Parava i estava espantat. Ja sabia el que es podia. Si no el tocaven, Jo, de casa. joder, passaves per allà, tenies unes ganes de passar per la patia. Mira, Ara ve l'ombra i en la pujada. ha enxat les llavors I les ha cagat. les ha cagat. Estava morint. I resulta que era el camí de la vaca.